Hola, què tal? Bon dimecres. Aquesta nit passada hem tingut traca de tempestes, quantitats de pluja escadusseres, però sí que hi ha hagut un bon espectacle de llamps i de trons aquesta matinada i també més tempestes, com no, les que hi havia dilluns a la tarda, per exemple, que sobretot afectaven el Ripollès, però que deixaven unes imatges espectaculars de llamps, de trons, des d'Olot. Fotografia, per exemple, que va copsar des del volcà Visarocas en Ramon Calvet. Aquesta tarda els núvols que teníem aquest matí s'han d'anar trencant, per tant el sol acabarà lluint, amb alguns núvols no gaire destacables i sobretot el vent de garbí, que anirà bufant a moltes àrees de la comarca, especialment a les cotes més elevades. Aquest vent de garbí permetrà que la tarda torni a ser molt suau, 27-28 graus de màxima a molts municipis. El dijous començarà més fresc que avui i en canvi la tarda tornarà a ser molt suau, més o menys la temperatura d'aquest dimecres. I demà, després d'un matí força assolellat, la tarda sí que portarà la formació d'algunes tempestes. Començaran cap a la Vall de Bianya i l'Alta Garrotxa i després s'aniran estenent i aniran escombrant, per tant, cap al sud. Acabarà plovent gairebé a tota la comarca demà a la tarda. I compte perquè alguna de les tempestes tindrà ràbia, especialment a la capçalera de la Vall de Bianya. La temperatura, ja diem, com avui, despertarem al voltant dels 14 graus a Olot, en tindrem 15 a Santa Pau, també a Montagut, i la màxima demà arribarà fins als 26 graus a Olot, 27, per exemple, cap a Sant Joan les Fonts, 28 a Besalú. A la resta de la demarcació, un dijous marcat per la tranquil·litat matinal i per la tarda de tempestes, sobretot a l'interior. A la costa, més aviat tranquil·litat tot el dijous, i les tempestes més fortes durant la tarda, sobretot al Ripollès. I aquestes tempestes afectaran d'una forma més plena, i ja des del matí fins i tot, el divendres, casa nostra. Per tant, ja el divendres serà un dia força més regirat i baixarà bastant la temperatura. La tarda serà suau i poca cosa més. En vista el dissabte, aquestes tempestes ja ens començaran a abandonar. Al matí encara hi haurà núvols, però després es trencaran en gran mesura i només a la tarda es reproduirà algun ruixadet cap a la transversal, però seran ja fenòmens molt locals. Dissabte al matí despertarem amb molta fresca. I temps plàcid, el que hi havia els últims dies també a la Costa Brava, per exemple, a Platja d'Aro. Aquesta albada amb aquests núvols no gaire destacables que ens copsa en Pere Acosta. Aquesta tarda també tindrem més tranquil·litat a tot arreu.